Ara anem a veure la següent intervenció. Serà un dels tècnics de conselleria que, com jo vos dia, tenim un elenco de tècnics molt important, molt ben preparat i molt expert. En aquest cas tenim a Mario Romero, el cap de servei de prevenció d'incendis forestals de la Generalitat Valenciana, en aquest moment en la Conselleria de Medi Ambient, encara que han passat per altres conselleries, i que ens deu de posar al dia, que no és fàcil, en el que ja ha comentat Ferran, allò del marc normatiu. I fonamentalment nosaltres li demanarem sobretot que ens explicara, jo crec que ell ha sigut un dels artífexs d'aquesta normativa, la normativa que té que veure precisament en la prevenció d'incendis forestals i les aplicacions, les implicacions d'aquesta normativa en les zones d'interfàs urbano-forestal, que és un dels punts més conflictius que tenim a l'hora de fer prevenció i posterior extinció d'incendis. Per tant, Mario, si vols, així tens l'atril. Per favor, igual que ha passat abans en Ramon, parles al micro perquè com està gravant-se... S'està gravant, sí, perquè em sabia mal perdre aquesta informació. Sí, inclús haurien de firmar. Després ja vos enviarem un full de firmar per a... Bueno, a mi m'han comentat que vos faré una presentació de què és la nova normativa, nova de 2022, en matèria de prevenció d'incendis i que afecta les zones d'interfície. No he pogut assistir abans a la presentació, suposo que ha sigut molt interessant. Estem en el debat de l'estat general de les Corts, de la Generalitat, en les Corts Valencianes, i tenia obligacions de respondre preguntes que se plantegen el dia a dia. Si no, igual me toca anar-me només a acabar. Però en qualsevol cas, vosaltres pregunteu i ja està. Venim d'ací, no sé si se veu massa bé la imatge, una llàstima, però bé, al final sabem quines són les circumstàncies, què és la interfície, hi ha construccions que estan enmig del terreny forestal i que quan es produeix una emergència, com és un incendi forestal, poden resultar afectades. No sols les construccions, que tenen un valor econòmic, sinó més les persones que hi viuen. El problema de tot això és que així hi ha una concurrència normativa. Per una banda estaria tota la normativa de medi ambient, la forestal, que preveu mesures en matèria de prevenció d'incendis, la normativa de construccions, és a dir, la d'urbanisme, que regula on se pot construir i no se pot construir, i la tercera i la més crítica seria la de protecció civil. Per separat, les tres normatives funcionen, però quan se produeix una emergència notes on estan les friccions. Això es diu concurrència normativa. I el que necessites és una norma que sigui capaç d'harmonitzar totes les demás normes, pensant que a més la de protecció civil és bàsica, la d'urbanisme és autonòmica però té fonaments que són de normativa bàsica estatal també, i la forestal també és autonòmica però també està basada en una normativa bàsica estatal. O sigui, el popurri és, no vos vull ni contar. Quan en 2022, a veure si això se complicarà, quan en 2022 se plantejà per part d'urbanisme la modificació de la LOTUP, de la Llei d'Ordenació del Territori, Urbanisme i Paisatge, ens traslladaren una sèrie de propostes. En aquell moment la Direcció General de Prevenció d'Incendis, estàvem en la Conselleria d'Agricultura i ens plantejaven una sèrie de propostes que ens paregueren molt interessants. De fet, ja havíem estat treballant en urbanisme que planteja un pla d'acció territorial de les comarques centrals per a ordenar el territori en un àmbit supramunicipal, o sigui, més que el municipi, determinar quines zones se podia urbanitzar o no, vinculant això els planejaments urbanístics municipals, i li van fer un anàlisi de risc, és a dir, anem a intentar categoritzar les comarques centrals de la Comunitat Valenciana, quines zones són amb més propensió o tenen un risc d'incendi més alt i quines tenen un risc d'incendi més baix. I van establir una metodologia objectiva per a classificar. I aquest treball ens costava molt fer-lo, però agrada molt en urbanisme. Quan se plantegen la modificació de la llei d'urbanisme, diuen, podeu col·laborar, mireu el que hem pensat. I el que havíem pensat era una figura de minimització d'impacte. En una llei d'acompanyament, que són les que se fan a final d'any i modifiquen un munt, una
un munt de normes diferents, ficaren la modificació de la LOTUP. És la llei 21, però entra en vigor el 1 de gener del 22 i modifica la LOTUP, que a més és un text refós que ja s'havia aprovat en juny de l'any anterior. O sigui, en menys de 6 mesos fan un recopilatori de tota la normativa i en Nadals, perquè això és primer d'any, canvia la norma novament. I ara tinc entès, per el que estava comentant en el debat de les Corts, que se vol fer una llei d'urbanisme nova. De fet, en la llei d'acompanyament d'enguany van modificacions. No afecta a matèria de prevenció, però sí afecta a determinats usos urbanístics del territori, que de rebot al final afectarà a emergències i afectarà la normativa també de prevenció, però directament no ho fa. Entre altres coses, la LOTUP ja contempla qüestions de prevenció, com és la limitació d'ús d'un terreny no urbanitzable que s'afecta per un foc, té una limitació d'ús urbanístic durant 30 anys, i aquesta norma, aquesta limitació, no l'estableix sols la llei d'urbanisme, sinó que això és una transposició del que diu la llei de l'Estat. L'Estat, la llei de Montes, se limita per 30 anys. La transposició, que és obligatòria a la norma autonòmica, no s'ha fet en la llei forestal autonòmica, sinó que la llei forestal diu, d'acord amb el que diga la llei d'urbanisme, s'aplicarà. Clar, això al principi a l'Estat li resultava una cosa estranya perquè deia, m'esteu omitint això que és bàsic. No s'està omitint, s'està ficant on ha d'estar, que és en el d'urbanisme. És a dir, un arquitecte, un ordenador del territori, un urbanista, no va mirar la normativa forestal, sinó que hi va sobretot a la norma d'urbanisme, que és en la que treballa. La limitació no ha d'estar en la normativa forestal. Afecta, el que parlàvem de la concurrència, però se fica en la norma d'urbanisme. En València la tenim en la normativa d'urbanisme. A més, també parla, per exemple, de limitacions a l'ús de determinades parcel·les per a producció d'energia renovable, com són parcs eòlics i demés, o parcs solars. I la proposta que feia urbanisme i la que volia que participàrem era aquesta, que és la norma d'aplicació a construccions i sobretot a la minimització d'impacte de nuclis de vivendes que estan en sòl no urbanitzable, que no estan legalitzades i que volien legalitzar-se. El plantejament d'urbanisme era, ja que tu tens un nucli de 3, 4, 5 cases que estan il·legals, que s'han fet de forma alegal, s'ha consentit i estan ahí, i tenen una sèrie de drets i anem a regularitzar-les. Com podem regularitzar-les? Mitjançant una fórmula que en aquell moment se pensava que era la més adequada, que era la minimització d'impacte, que consistia en has de dotar de serveis que són bàsics a qui viu allí, és a dir, has de dotar de residus, de tractament d'aigües, de subministrar energia, com ho fas, en fi, un mínim que ens pareixia molt raonable, però clar, quan comencem a analitzar diem, també una protecció front a incendis, i ahí és quan vam ficar nosaltres el concepte. I aquesta protecció d'incendis estava ja en la normativa forestal, però el que volíem és que estigués així, en la normativa d'urbanisme, perquè si tu minimitzes, el primer que has de fer és complir la normativa de prevenció d'incendis. A més, vols viure en el monte? Perfecte, has de protegir-te. Ara entraríem en els conceptes que fica la normativa de protecció civil, que te diu que els ciutadans tenen una sèrie de deures, però també tenen una sèrie d'obligacions. El deure és que, de drets, i d'obligacions. Els drets serien que tenen dret a que tots els serveis d'emergència, quan hi ha una emergència, vinga, tenen dret, perfecte, però tu tens l'obligació de ser prudent i sobretot autoprotegir-te. És a dir, al final el que t'està dient la normativa, no l'urbanisme, no la forestal, sinó la de protecció civil és, tu vols viure ahí, has d'autoprotegir-te, has de facilitar que quan hi hagi una emergència els operatius, els recursos d'extinció que han d'atendre l'emergència puguen treballar en seguretat i no resulten afectades ni persones, ni béns, i medi ambient l'afecció que pugui resultar la mínima possible. Van aconseguir incloure-lo i van aconseguir incloure-lo com a mesura de mesures de minimització d'impacte de nuclis de vivendes. Jo crec que això va ser un avanç important, però volíem un poquet més. I se va aconseguir negociar en urbanisme. No oblideu que això van suggerir-lo. Algú ha dit, no, és artífice de la norma. Jo no soc artífice de res. Això va passar un tràmit parlamentari i l'artífice són les Corts. Darrere d'un triste tècnic n'hi ha moltíssima gent que pensa més que més, o treballa més, o coneix més col·lectius, i al final fiquen el que fiquen, però fiquen les Corts. Se va fer una disposició addicional sexta, que després s'ha renumerat en una disposició addicional sèptima, que estableix una sèrie de mesures, el que diu ahí, mesures de prevenció d'incendis en urbanitzacions, nuclis de població, edificació i instal·lacions situades en terreny forestal i la zona d'influència forestal. I això és com una volta més de la roda per a minimitzar l'impacte que poden tindre les urbanitzacions, les zones d'interfície front a un possible impacte d'un incendi forestal. I entre altres coses diu, disposició, remarque, i no vaig entrar en massa detall si no me pregunteu. La primera, els ajuntaments han d'identificar les zones que són d'interfície.
En la definició, que així no està, en la definició que dona la normativa de protecció civil. És a dir, això és una zona d'interfície, l'Ajuntament ha d'identificar-la. Cartografia, jo l'entregue. Quan ha d'entregar-la? Primer ha d'aprovar-la el ple de l'Ajuntament, és a dir, reconec que això són zones habitades o són zones en les que n'hi ha infraestructures que tenen un risc, tenen un valor econòmic i en cas d'incendi pot haver una responsabilitat patrimonial i pot haver un problema, i això és una zona susceptible de demandar defensa en algun moment. Això ho aprova el ple de l'Ajuntament i té 2 anys per fer-lo des de l'aprovació d'aquesta norma. 2 anys, si això s'aprova l'1 de gener, se complia l'1 de gener del 24, és a dir, ja deurien tindre-lo tots. Després veurem quants estem. Quina conseqüència té? La norma identifica qui té l'obligació de fer aquestes mesures. Són els titulars de les urbanitzacions, o sigui, els titulars, no l'Ajuntament. Els titulars, els propietaris, que són els que necessiten la defensa i que són els que han triat viure allí, i no en una zona urbana consolidada, han de protegir-se de l'entorn que els envolta. Seran sujetos obligados i executaran les mesures que estan en l'annexe 11. Quin paper té l'Ajuntament? L'Ajuntament, igual que té responsabilitat en prevenció i extinció d'incendis, en ordenació urbanística i en mesures també de medi ambient i de més, l'Ajuntament té l'obligació, en aquest cas, de verificar que se fan les actuacions sobre la vegetació. La resta d'actuacions són molt més complicades d'executar, que són l'accés de camins, hidrants, etc. Però el que són les actuacions de llevar vegetació o alleugerar de combustible al monte sí que són responsabilitat de fer el seguiment de l'Ajuntament. Pot exigir-lo, exigir-lo implica que puc anar al propietari i exigir-li, tu has de fer-lo, i te dono un termini per fer-lo. La norma preveu que els sujetos obligados, és a dir, les persones que tenen l'obligació de fer-lo, des que aprova la cartografia, tenen 6 mesos per executar els treballs. Si els treballs no executen, ha de detectar-lo l'Ajuntament i dir, han passat els 6 mesos, no has fet els treballs, jo ara t'obliga a fer-lo. Això suposa que inclús pot arribar, n'hi ha diverses formes d'execució forçosa, però pot arribar a fer una execució subsidiària. Tu no el fas, el fa l'Ajuntament. I a més repercutir costos. Si això m'ha costat 1.000 euros, t'he de repercutir el preu que siga. Això és la conseqüència de tot això. Però la casa està defensada. D'acord? Això ve també, n'hi ha més història darrere, però perquè ho entenguem. Inclús s'habilita, que això s'ha d'habilitar per llei, l'establiment de tasses i preus públics. En algun cas, un municipi pot decidir que els treballs es assumís del seu pressupost. En lloc de carregar-ho als veïns i passar-li un preu o exigir-li després executar de forma subsidiària, l'Ajuntament diu, això té un preu total, me costa 10.000 euros a l'any, jo passo una part proporcional, una tassa a cada propietari en el territori. Per això tenia ja una cartografia primer. En aquesta tassa organitzen una brigada, uns treballs que de forma rotativa cada 4 anys peguen la volta tota, o cada 2 anys peguen la volta tota al terme i fan les intervencions sense que li costi diners la tassa al propietari. Inclús preveu que aquesta figura se pot, perquè la normativa d'àmbit local ho permet, se puga mancomunar, se puga fer per una diputació, per exemple, per un organisme supramunicipal, no ha de fer-lo forçosament a l'Ajuntament. La norma està molt clara, n'hi ha una obligació de fer una cartografia, n'hi ha obligació de fer uns treballs i t'habilita a cobrar o executar-lo de forma subsidiària, però no te diu que ha de ser forçosament a l'Ajuntament. A l'Ajuntament hi ha administrativament possibilitats d'organitzar-se en altres administracions. Bàsicament és això. Un poc l'orientació d'aquesta norma, diríem que en Espanya n'hi ha dues línies de treball en el tema d'interfície. Una és la de Catalunya, la que té més aplicació pràctica des de fa temps, o té molt de temps aplicat, és el de la normativa de Catalunya, que és una llei, i una altra és la de Galícia. Galícia i altres comunitats autònomes, que el que diuen és, Catalunya el que diu és el que està dient València, és a dir, el propietari és el que demanda la seguretat, la defensa, és el que ha de fer els treballs i l'Ajuntament facilitar-lo o exigir que se faci, i el d'altres comunitats autònomes és el propietari colindant, com la parcel·la de tindre en condicions, és el que té l'obligació de fer el treball. Per exemple, en l'àmbit urbà, qui té un solar que no el té en condicions, qui té arbassers o té, no sé, runa o el que siga, té l'obligació de mantenir el solar net. Li fas al propietari. Clar, en el mateix concepte, les parcel·les que són perimetrals a una urbanització, que igual no és ni legal, que
que igual són persones que igual no han pogut ni construir-se un xalet com s'ha fet el veí, de sobte se veuen en l'obligació de netejar la parcel·la per a que el veí se beneficie. La norma el que preveu és, en el cas de perimetral, no és el propietari de la parcel·la obligat. L'obligat és el propietari que demanda la defensa. És a dir, vostè s'ha fet la casa, vostè ha de tindre la faixa. I com en això pot tindre la necessitat d'entrar en la parcel·la del veí, jo li establís la possibilitat de fer una servidumbre forzosa. És a dir, encara que no localitzi el propietari, vostè pot entrar en la finca del veí i netejar-la. D'acord? Encara que el propietari sigui desconegut o inclús se negue. Sí se pot entrar i executar. Això no lleva que si això li suposa un perjuí al propietari colindant, que és el que no té el xalet, se li pugui indemnitzar, perquè és lògic. Al final té una propietat, li estàs llevant un producte, el que siga, i li pots indemnitzar. Això de les indemnitzacions és un món a banda, però bé, previst està. El de 6 mesos que hem comentat abans, i després te fica també què passa quan una urbanització, passa en molts termes municipals, que la diversitat de casos és abismal. Quan una urbanització ha crescut fins al límit de terme municipal. Clar, la faixa ja no la fan en el seu terme, la fan en el terme del veí. Què passa en aquests casos? En aquests casos està també previst en la norma. L'urbanització ha de reclamar que este veí se facin al veí del municipi del costat, és a dir, al municipi a l'altre municipi. Hi han d'arribar a acords entre els dos municipis de com se fan aquestes coses, però a nivell local. La Generalitat únicament el que fa és exigir que això se faci. Les mesures que s'han d'aplicar, un poc inspirat en el Real Decreto 893-2013, que ara mateix està derogado, però no està derogado, és una cosa un poc rara. Lo derogo, pero mientras tanto lo dejo vigente. Aclárate, o lo derogas o lo dejas vigente. Esa és la pel·lícula. Si algú no m'ho sap explicar, jo encara no trobo qui puga. Però el Real Decreto sí que estableix que per a noves construccions una sèrie de mesures. El que vam fer va ser, per a que sigui coherent això, i en el Código Técnico d'Edificació, que també té la seva vinculació i que està desconnectat, tornem una altra vegada, normativa bàsica d'urbanisme, normativa bàsica de protecció civil desconnectades en àmbits en què són concurrents, el que al final vam fer va ser adaptar el que fica el Real Decreto, la normativa bàsica i el que diu el Código Técnico i transformar-lo en un annexe, en una sèrie de requisits tècnics, que bàsicament serien els que fiquen ahí. S'ha de fer una faixa perimetral i un tractament de vegetació interior. I aquest punt 1 i aquest punt 3 són en els que l'Ajuntament pot exigir que se faci. Mentre que els vials, ha d'haver un vial perimetral, ha d'haver vials d'accés, te fica les condicions que han de tenir aquests vials, però ja diguem com són construccions que de vegades coincideixen en domini públic perquè són de titularitat del municipi i entra allà i pot haver un conflicte ja més, pot ser un tema un poc més complicat a nivell de propietat, se va deixar fora de la norma de poder exigir-lo. Se podria exigir, però hauria de veure cada cas particular en què consisteix. A més, parlarien de punts d'aigua, evidentment, on hi ha possibilitat, hi ha moltes urbanitzacions que no tenen punts d'aigua, i de plans d'autoprotecció. Així, perquè això és molt extens, bàsicament estem parlant d'una faixa de 30 metres que s'ha de calcular en funció del pla de silvicultura, que dona un algoritme que te permet calcular i tal, que això està tot en revisió, però de moment és el que està vigent, i que en cas que siguin terrenys, se va ampliant en funció de la pendent, perquè quan vinga, diguem, impacte un incendi, la quantitat de radiació que rep... Ara ho estem calculant d'aquesta manera. La idea és que al final n'hi hagi una faixa amb menys vegetació que permeta que quan arribi un incendi la quantitat de radiació que projecta contra la façana de l'edifici sigui la mínima possible. I això recalcula. En el cas que, per exemple, el terreny siga de més del 30%, com ahir entra no només radiació, sinó entrarien també fenòmens de trasllat de l'energia a través de convecció i de més, se fica fins a 50 metres, perquè en algun cas inclús hauria de ser la faixa més gran. Cada 2 anys, te fica inclús cada quant, s'ha de fer el manteniment cada 2 anys, cada 4, faixa de la totalitat, els vials com han de ser, característiques mínimes mateixes que el Código Técnico d'Edificació, l'ampli està tot en l'annexe. Està bé que tragueu fotos, però està tot en l'annexe. Dic perquè jo, si voleu, la norma vos la passe i si no la presentació la tindràs, o sigui que tampoc... Te parla de dependents, perquè hem de pensar que al final qui farà la intervenció d'emergència són vehicles pesats, normalment són autobombes, normalment són pesats,
i tenen limitació de moviment. Per tant, necessites una via que tingui una capacitat de suportar el pes d'aquest vehicle, que tingui un ample suficient per a poder creuar-se dos vehicles o habilitar un lloc en què se pugui fer el creuament, que a més el radi de gir, si has de fer alguna curva, que siga suficient. Per tant, això obliga que quan tu tens un nucli habitat, estudiar tots els accessos, des de les vies principals, les carreteres sempre compleixen aquests mínims, però tu has de garantir que aquestes persones que viuen ahí, els vials que es donen accés, compleixen com a mínim aquests requisits. No tant pels que viuen allí, sinó per si en cas que hi hagi una emergència, els recursos d'emergència seran capaços d'entrar, que en molts casos no. Us posaria casos perquè no ho vaig assenyalar, però bueno. Hi teniu més, obliga també a actuacions en els vials d'accessos, sobretot en les marxes, indicant com s'ha de deixar l'arbrat en cobertura i el matollar en cobertura, i parla també inclús del tractament de vegetació interior, com hem dit. Tractament de vegetació interior ja no seria terreny forestal si està dins d'una urbanització, perquè quan un terreny forestal, entenguem que n'hi ha pins, n'hi ha coscolls, això té caràcter forestal si està en un terreny no urbanitzable. Si està en un terreny que ja està urbanitzat, això ja és un jardí. Les espècies són naturals, però no és un terreny forestal. De fet, n'hi ha incendis, n'hi ha hagut incendis, recorden el Mascarat, un incendi en Alacant, que mentre no baixis de la urbanització, tu veies l'incendi i anava botant de xalet en xalet entre els pins, els coscolls, allò tenia un comportament d'incendi forestal, però no era forestal, perquè era tota una urbanització. ¿Qué pasa? Es que en apariencia, qué bonito es un monte con casitas, qué bonito como arde. ¿Vale? En el momento se acaba la urbanización. No, las cosas con son, ¿eh? A mí las imágenes me decían, mira, es que se está quemando el monte. Y digo, no, se está quemando una urbanización. ¿Cómo dices eso? Se están quemando los pinos. No, es que es una urbanización. ¿Vale? Cuando se acaba la urbanización, pasa al monte, ahí ya se va a decir, no, ahora es incendi forestal. Consecuencia, no sé si van a ser 30 hectáreas, 2 forestals. La resta, y forestals que eran la peña, el peñasega que no se podía urbanizar. Això era pastura i s'ha cremat. S'ha cremat, però lo gros, que lo bonico, que bonico, que tan exclusiva és esta urbanizació. Sí, com arde, pues això era urbano. Mos falta, però bueno, bé, això ho parlarem després. Els hidrantes, punts d'aigua, és convenient, ja que tirem de manguera, sobretot en entorns urbanos per a pagar, és convenient que els mitjos que han d'anar allà a pagar que tinguin aquesta possibilitat de carregar. Se fiquen hidrants, n'hi ha més possibilitats, pot haver un alxub, en el que carreguen, hi ha un dipòsit mínim d'aigua, pot haver sistemes de subministre que estiguen en un altre lloc, però que estiguen prop, poden haver conduccions de sèquies on en un moment donat un camió de bombers pugui carregar, però has d'habilitar-li l'espai, o un hidrant, bueno, en fi, ahí és qüestió ja d'enginyeria. El concepte al final és la imatge que teníem inicial, que n'hi hagi una actuació al voltant de la construcció que vols defensar, en un perímetre immediat i en un perímetre un poc més allunyat que facilite que el comportament del foc a l'arribar a la casa siga el més manso possible i que no posi en risc aquesta construcció. I si has de confinar a persones, que aquestes persones no se cremen o no se... Situació inicial, el que parlàvem. Algunes urbanitzacions se pot veure perfectament el perímetre i se poden plantejar, és la mateixa urbanització, se poden plantejar quin tipus d'actuació. Se pot aprofitar cultius que són les zones grogues, se poden aprofitar per a simplement llaurar, o sigui, mantenir-les, que són cultius que no són terreny forestal, però és que ara estem tenint urbanitzacions que estan pegades a cultius que estan abandonats, que són pastures aixina de grans i que això té un comportament d'incendi com si fos un incendi forestal. Perquè al final el foc no entén, el foc mentre estigui combustible ell crema. No veu cartells que diu terreno forestal, canvia el comportament. No, ell va i mentre té, va. Parque natural, no, això tampoc s'ha llegit, ell tira. Que és igual, doncs tira, ja que creme el que deixa de cremar. No s'ha llegit, perquè ho entenguem. I ahí sí que remarca, per exemple, la necessitat d'un perímetre, d'una pista perimetral, si és possible, per facilitar sobretot l'accés dels recursos d'extinció. Ahí sempre sorgeix la polèmica, sobretot en els propietaris, perquè te diuen que això facilita que després els robatoris, els assalts a les cases, n'hi ha altres sistemes que pots protegir que no necessàriament tindrem una zona que facilitaria l'extinció simplement perquè no te sents tan segur. Doncs tancar-la o posar una cadena que en un moment donat se pot trencar i pot entrar el camió, però això ha d'estar disponible per a... O sigui, pensa en el que pot passar, no en el que tens ara. El que tens ara és el dia a dia, però demà pot canviar la situació i, jo què sé. Tots fem una previsió, tinc una xicoteta i posi en el banc per el que pugui passar. Doncs això és igual. Vaig a fer la previsió que en algun moment, quan ve, per almenys no te pilla... N'hi ha actuacions que han començat
zones en les que han sigut crítiques, com per exemple aquestes paternes, si mal no recorde, tot això se cremà en l'any 94, crec que va ser, en l'any 93, impacte directe contra l'urbanització, se cremaren cases, bueno, allò va ser un desastre. Paterna des d'aquest moment ha pres moltíssimes mesures i si vos fixeu n'hi ha pràcticament en els accessos principals, sempre en sentit nord-sud per a corregir la component principal que seria llevant-ponent dins del riu Túria, que ve llevant-ponent, la component principal de vent, que és la més perillosa, faixes preparades per a poder donar accés a recursos d'extinció i poder tindre un punt d'apoyo en el que en un moment donat puguen intentar frenar el foc inclús abans que arribi a l'urbanització. I després un perímetre, una neteja, ja quan comencem a entrar dins la urbanització ja les coses canvien. De fet, n'hi ha solars que estan mig abandonats, però bueno, ja és una intervenció de l'Ajuntament que obliga els propietaris a prendre les mesures que toca. I després, això és informació que ja no és norma. Això és el que ens hem entretingut i ens ha suposat alguna de feina perquè això no estava fet abans. Hem fet un treball, ha fet una companyera, estos dies passats, a més li ha costat, no sé si mig any, perquè és treball de màster, i ha analitzat els incendis entre 2014 i 2023. I ha dit, dels 3.329 incendis que s'han registrat en Comunitat Valenciana, això no conec estudi que s'hagi fet abans, però bueno, ella ho ha fet per aquest període. Dels 3.300 incendis que s'han registrat en la Comunitat Valenciana en l'estadística, el 32% han afectat a la interfície urbano-forestal. Diu, això és poc. Bueno, penseu que la majoria dels incendis no són molt grans. Són canyars, són marxes, normalment són incendis que no tenen massa importància. Si ampliem la lupa i mirem a veure la casuística de cada incendi, trobem que tots els grans, pràcticament tots els 92, a mi em pareix inclús poc, afecten a interfície. És a dir, quan ja l'incendi se complica és quan comencen a aparèixer els regalets. Ara t'afecta aquesta urbanització, t'afecta aquesta via de tren, t'afecta aquesta carretera, i és quan se comencen a produir impactes, per exemple, a interfície. I a més, altres tipus d'impactes en protecció civil. Dic que aquest tipus de treball no s'ha fet perquè l'estadística d'incendis està feta des de la perspectiva forestal. Se comença a treballar des del 68 en una filosofia que venia importada dels Estats Units, que de fet tenim l'estadística més llarga de tota, la segona estadística més llarga del món després de la dels Estats Units, per completa, la d'Espanya és la més completa del món, perquè té una seguida de més de 50 anys, cosa que als Estats Units la té per estats i és un poc caòtic. No estava enfocat el part d'incendis a la problemàtica d'interfície, perquè no existia aquesta problemàtica. La problemàtica la tenim ara. Per tant, incendis que han generat incidències en protecció civil és molt difícil trobar aquest camp de creuament. I n'hi ha treball per fer, per avorrir-se, per explorar. Me consta que hi ha per almenys 2 treballs de màster o una tesis en Madrid que estan treballant en aquest assumpte. Me pareix molt interessant. El problema és aconseguir les dades de protecció civil perquè tampoc es capturen estadística a la carta. I a més, la que tenen és molt difícil d'explotar. Mentre que la forestal és sistemàtica. Tot el que tu vulguis d'un incendi forestal té tota la informació totalment codificada i perfectament estructurada des de fa més de 50 anys. És una passada. Ha hagut modificacions, va millorar-se i tal. Però l'impacte en interfície, per exemple, és un concepte que s'introduí no fa ni 10 anys. En el parte forestal. Però, clar, com hi ha intervencions en matèria de protecció civil, no estan creuades. Per tant, quin és realment l'impacte dels incendis forestals en interfície? Pareix que no n'hi ha. Quan realment seria la part més important. En aquests moments és la part més important, perquè ahir hi ha persones. Per això l'obsessió de anem a fer una normativa. En el segon estudi ens hem donat compte que de 450 incendis analitzats, des que afectaren a zona d'interfície, sorpresa, la meitat se generen dins de la urbanització. Abocament de cendres, xiquets jugant en petardos, no passa, mira la pelusa del xopo, mira com regó, hòstia que se va. Doncs això, és molt interessant. I després inclús un 10% se generen dins, però dins de la urbanització. No ja en el perímetre, sinó des de dins, comença a cremar i acaba eixint al monte. El mateix cas que vos he dit l'altre dia del mascarat. Això ja vos dic que és el que hem estat treballant, que m'ha agradat perquè dic això hem de continuar treballant perquè crec que aporta, sobretot per justificar el que estem fent. 75% dels incendis que afecten a zones d'interfície són de causa tròpica, negligències, tal. I destaca sobretot com a causes principals el vertido de cenizas a aguas del monte, que normalment s'aboquen o bé directament al monte o en contenidors, per això si canvien els contenidors havien de ser metàl·lics, i aquests contenidors al final
cremen el més material que tenen, no estan ben apagades les cendres i acaba propagant-se l'incendi. I després gamberrades. Dins de gamberrades estaríem parlant de xiquets jugant, perquè un artefacte pirotècnic, al final, el motiu és que el xiquet estava jugant, que ha tirat l'artefacte pirotècnic, però l'artefacte pirotècnic és el que ha causat l'incendi, però la motivació és gamberrades, jocs de xiquets. Això què ve a dir? Que al final falta, sobretot educació en la gent que viu en el territori, que no oblidem que no són personal rural, és a dir, no són persones vinculades a la terra, al territori, a utilitzar el foc per a treballar, sinó que són persones que realment són persones urbanes. Ells viuen allí, però no treballen allí, no estan vinculades a aquest territori. Això en la població rural no passa. Per tant, el foc és una cosa que, bueno, sí, està ahí, però no tenen la consciència d'això, que és un bon amic, és un bon servidor, però és molt mal senyor. Quan ell decideix, doncs... I sobretot la percepció del risc. Que bonico, visc en el monte, tinc el pinet que m'està tocant en la branqueta tots els matins me desperta quan me toca el cristalet, sí, aquest un dia estarà que igual te fa la parrilla, d'acord? Què ha fet la Generalitat des que s'aprova la norma? Vaig a fer un incís ara que me ve al cap. Això és el que s'ha aprovat, però la intenció inicial no era aquesta. Com és concurrència, ho he explicat al principi de 3 normes, la intenció inicial realment va ser fer una llei d'interfície. I això era la intenció, la proposta que se va fer al Consell. El Consell considera que no hi havia temps per a tramitar una llei, estem parlant de la legislatura passada, i per tant se va fer l'apanyo, perquè això és un apanyo, deixat caure dins de la LOTUC, en tots els problemes que ha generat. Se diu i ja està. N'hi haurà gent que dirà, què has dit? Però he dit el que és. És d'obligat compliment perquè està dins d'una llei, però no és la millor solució, perquè n'hi ha molts cantones que haurien haver-se previst. En la normativa catalana ha evolucionat una llei bàsica, que crec que és del 2008, ha tingut, me pareix que són ja diverses modificacions i a més crec que té 2 o 3 reglaments. Mentre que així estem en un tros, en un apartat, però estem fent coses perquè com obliga la norma a fer-lo, anem impulsant. Però som conscients que en algun moment s'hi haurà de fer una llei específica, entre altres coses, perquè no hi ha un règim sancionador clar. És un incompliment de norma forestal? Sí, però administrativament tu no pots sancionar per una llei quan la sanció l'ha regulat una altra llei. És una cosa un poc rara. Per tant, necessita una norma específica. Estem en ello, però los mayores son los que mandan. Després de l'aprovació de l'exposició addicional sèptima, 1 de gener, n'hi havia 2 anys, de 542 municipis estan obligats per les característiques 532 a presentar la cartografia en 2 anys, això ho vam fer l'estadística, se comunica a tots els municipis en 2022, això vol dir, se'ls envia una carta i es diu, cuidao, que s'ha aprovat això i teniu 2 anys per aprovar-lo. Se fa una instrucció tècnica, ens donem compte que estem ante el risc que els ajuntaments ens envien una cartografia sense que estiga de forma coordinada i van dir, se fa una instrucció tècnica i se diu com ha de ser aquesta cartografia, perquè tots la presenten de forma homogènia, de forma que se pugui mostrar de forma única en el visor cartogràfic de la Generalitat. Aquesta instrucció, com sempre, de l'ús, ens van donar compte que era millorable i se va canviar en novembre del 23. Això és de fa molt poc. I a víspera del 24, estem així baix, 23 elaboració, borrador de cartografia interfície, la Direcció General opta per fer la cartografia i dir, els ajuntaments no van a complir perquè han passat 2 anys i així no respira ningú, doncs d'ofici anem a fer-la. Total, hi ha un principi en la llei que diu col·laboració entre les administracions. Tenim la capacitat, tenim els tècnics, doncs anem a fer la cartografia i se va fer cartografia detallada municipi per municipi. Se li va dir, i aquesta obligació que té vostè de fer-la, se l'anem a entregar com a esborrany. És cosa seva el que aprove, és a dir, revisa-la, valora si és correcta i si lo considera que és correcta, l'aprova per ple. I a partir de que l'aprova per ple, vostè estarà complint en la norma i comença el rellotge a comptar del que té l'obligació d'executar. També això ve per l'any que hem tingut en 24, estem parlant de 23, ja la tardor i l'hivern va ser terrible, sabeu que no ha plogut, la primavera tampoc, així està el monte, ara plou, però ara ja plou en plantes que estan mortes, moltes estan mortes. Però al final preveíem un estiu que podia ser criminal, no ha passat, no hem tingut grans incendis durant l'estiu i això és el que hem tingut, però en algun moment tindrem un incendi que afectarà interfície i com n'hi ha una norma, vindrà la fiscalia, vindrà el jutge i preguntarà ¿com va lo tuyo? I demanaran responsabilitats i podrà haver, esquitada per a tots. Nosaltres continuem treballant. S'elabora l'esborrany, en novembre-desembre s'envia per ofici notificat a tots els ajuntaments que no tenen la cartografia feta,
El 8 de març del 24 se torna a enviar un altre escrit als 348 que no havien dit absolutament res, i en juny n'hi ha una actualització del PAFOR, que sabeu que això és de forestals, és de la Direcció General de Medi Natural i Animal, fa una actualització del PAFOR i resulta que dels 532 municipis obligats, 10 se queden fora, perquè coincideix que no tenen terreny forestal, per tant no tenen l'obligació de fer la cartografia, no hi ha afecció directa d'interfície. I nosaltres en aquest moment estem en el seguiment i això és un treball que no acaba. La foto d'ahir, com se troba el tema de cartografia aprovada, és esta. 285 municipis han complit la norma, de moment, igual no el 1 de gener, però a data d'avui ja tenen la cartografia, que és la seva obligació. 100 municipis se'ls ha demanat subsanacions o estan en tràmit o, no sé, com dia aquell, se l'ha menjat el gat. Ai, és que l'ha deixat damunt de la taula i a punt se l'ha menjat el gat. Vale, però ja tenim notícies de que te ho estàs mirant. Igual està pendent de convocatòria d'un ple. Enteneu-me el xiste. I a més, si esteu gravant-lo, més encara. Enteneu-me el xiste que no va per... Colló. I el que no tenim són 137 municipis que no han dit absolutament res, no sabem res d'ells. Que d'ells s'haurà de fer una visita o anar cridant per telèfon un per un i recordar-los a escoltar. Ja aneu en retras. La sort és que aquest estiu no han tingut res. Però no oblideu que l'incendi de Vilanova de Viver va ser en març. Ahí ho dejo. I ja està. Si voleu alguna cosa... Es un tema áspero, ho reconec, però bueno. No sé si se podrà quedar Mario a la taula. Jo espero poder, però... Si espera poder, després li fem més, però alguna molt concreta que no me siga per a d'ell, no generals d'estes que tots poden intervindre. Sí, veritat. Jo tenia diverses, però si la fas tu, millor. Yo, en cuanto a la cartografía, todo el procedimiento me parece que está correcto. Nosotros ya haremos una ordenanza también que no va ni siquiera, no la aplicaron por falta de que era complicado aplicar. No es fácil. No es fácil. Me dice en el titular de las urbanizaciones, porque con si ahí de un tema legal y es el tema de que si la urbanización está completamente recepcionada por un ayuntamiento, el titular de esa urbanización no són els propietaris, serà l'Ajuntament i per tant tindrem que assumir nosaltres les nostres parts de tota aquesta obligació. Si la urbanització no està completament recepcionada, són els propietaris, el conjunt de propietaris, perquè és una infraestructura més que tenen que recepcionar l'Ajuntament per tal de gestionar-la. És correcte aquesta interpretació? La pregunta... Vale, d'acord. Sí, és correcte, vale. Me'n vaig a l'annexe, a la disposició addicional, i veureu que és molt simple. Per què és simple? Està tota la intenció. N'hi ha 40.000 fórmules jurídiques d'organització d'urbanisme i, com bé tu dius, n'hi ha algunes que estan entregades, altres que no, altres estan incompletes, altres no es coneix el propietari. N'hi ha moltes que són privades completament. Jo sé d'urbanitzacions que el 100% del perímetre és com una divisió horitzontal, és a dir, cada un té la seva parcel·la i després els béns comuns són de propietat de l'urbanització i tu a més no pots entrar si no passes per seguretat. Hi ha tantes fórmules que s'ha deixat obert. Ahí te diu el titular de l'urbanització, jo no sé qui és, la Generalitat no ho sap, però l'Ajuntament té accés a propietat, a cadastre i tot, que jo no, jo no tinc accés. Per això s'ha ficat a posta, és a dir, això és faena administrativa de l'Ajuntament. Per això sempre diu que heu de velar per l'execució. Jo sí que no puc arribar. Jo entenc, com se fan a altres comunitats autònomes, en Catalunya, perquè és un cas que està ja molt madur, ha sigut la Diputació Provincial la que s'ha encarregat de fer tota la cartografia, el seguiment dels requeriments. Tu com cobres el cadastre? Tens tu una oficina de liquidació? I com saps els propietaris per cobrar-los? Això és el mateix. És un problema purament de muntar-lo per a poder reclamar-lo. Si ha de ser en suport, jo entenc que d'una administració supramunicipal igual al Sira no té el problema. Jo què sé, poble de Fortaleny, tu me diràs, bueno, Fortaleny no crec que tinga, sí, té les canyes, sí, vale. Està fet un poc en idea d'això, que ahir no pots ficar tots els casos, val? I de fet hi ha coses que després li hem pegat voltes de que, ostres, què passa en una granja de porcs que està enmig de la serra? Ahir té accés a l'aigua? No. Té sentit fer la faixa? Sí. I la resta d'infraestructures? Què és el que se crema? La granja, els animals. Risc per a persones? Pràcticament no. A no ser que també passa, que el ramader vaig a veure com estan els animals i li pillen ells moments a l'incendi, que també passa. Però que per això dia que té molts flecos, perquè és una norma que està incrustada. Oportunitat, pom, la fiques, i després dius, uf.
pero bueno, sus señorías lo aceptaren, pues ya está, ¿vale? Ha de quedar clar que són els subjectes, qui són els subjectes obligats. Claro, però queda clar, titular de, jo no sé més, i això és l'obligat. I, en qualsevol cas, de forma subsidiària l'Ajuntament. Una altra cosa és que el titular de És l'organització gros el que t'estic dient, tinga recursos per a poder fer aquest tipus d'actuacions. Vale, ahí vale, però tindrien que demanar la norma no te diu si té recursos o no té recursos, te diu que ha d'estar fet. I te diu que si no se fa, subsidiàriament l'ha de fer l'Ajuntament. L'ha d'exigir i l'ha de fer l'Ajuntament. No, jo estava pensant en els ajuntaments que sí que són titulars. Ah, bueno, però això és una altra, És efectivament. una altra. Però ja, vale, d'acord, te dono la raó, però jo crec que estem parlant de la vida de persones, estem parlant de la vida de persones, estem a més ponderant. I tens que fer campanyes per a conscienciar de que, bueno, No sé si coneixeu el cas de Montant. En l'incendi de Villanueva de Viver, en marzo del 2023, us podria treure, però jo crec que està el vídeo i si no el tinc en el mòbil, l'incendi va baixar de la part de dalt de Villanueva de Viver i anar directe al poble de Montant. El poble de Montant estava evacuat des de quasi el principi de l'incendi perquè se sabia que afectaria més tard o més pronter, hi havia un risc real de que afectara el municipi, estava evacuat i quedava per allí els quatre que estaven rodant l'incendi. Quan arribaven les flames a l'incendi, resulta que tota la faixa que toca el monte, la part de dalt del poble, estava feta una faixa de 50 metres que a més l'alcalde després me deia això el va fer mon pare, fa més de 30 anys, i rient d'ell, que quina xorrada has fet, que això pa què? Pues al final no servia el mai, però ells ho feien el manteniment. A més, les brigades de l'emergència han sigut de molta autoritat i aquestes coses. El dia que vingui l'incendi se veia tota la faixa cremant per damunt i les cases no toquen ni una. Si no hagués estat la faixa, les pins tocant les cases, probablement, com són cases antigues, s'hagués passat a les cases i tenim un incendi no d'una casa, sinó inclús d'un casc urbà que va passant el foc de casa en casa. Per vigues compartides, en fi, com estan les cases antics. O sigui, al final, no s'excusa no tenir diners. La clavegueram en l'aigua potable del municipi sí que tens diners i ja són, no? Que seguretat, no sé, valor. I la casa és una propietat, però les vides que viuen dins no són propietats. Clar. Són altres coses molt més. Jo entenc que és un servei públic, igual que prestes el de residus. Residus no el fa l'Ajuntament directament, el té consorciat. O el té a través d'una diputació. Se busca la vida, no sé. Vale? Això és una novetat perquè no tenim aquesta cultura, però és que se veu que cada vegada això és un problema major. Mireu el que està passant en Portugal esta setmana. És que... Jo considero que la norma està, que té complicació d'aplicació, però que ha dignificat el tema de la prevenció, l'ha elevat a un nivell que no estava. I que tot és millorable. I a mi m'hauria agradat quan estàvem pegant-nos en la gent d'urbanisme que algú haguera vingut i haguera dit mira, jo millor ho ficaríem així, o ficaríem així. I tot el món va dir bueno, doncs hem de treure-lo, és necessari, sí, pel carrer del mig. Això ja... De totes formes, ara esteu en ello, per a modificar i fer una llei o no? Ah, no ho sé. Aquesta era la pregunta. Jo, si me diuen, se farà. És la pregunta millor. Entenc que sí. Molt bé. Vale? Molt bé, sí, cada vegada tenim més sensibilitat. Vale, moltíssimes gràcies. Dime, cosa. Mario. El incendi que comentaves és el Mijares, la zona d'Olva i tot això. A Olva no arriba, però sí, és sí, el de Cortes Arenoso, sí. I això tinc entès que es va provocar en una prevenció d'incendis, no? No entenc la pregunta. Sí, ja. No entenc la pregunta. L'incendi venia de la prevenció contra incendis. Les cremes que fan aquestes per... No. A banda que està judicialitzat, i no vaig entrar en el detall de la causa, que la conec, m'imagino per on vas, però jo al final el que te pregunto és la causa o l'incendi? Jo vaig a l'incendi, a mi me dona igual, s'ha iniciat l'incendi, me dona igual què ha causat l'incendi, però al final tu tens un foc sense control que afecta a població. Home, no dona igual. No, si dona igual, és un incendi que té comportament i que te pot afectar la població. I en aquest cas és una causa accidental, com podria ser un generador eòlic, que en aquesta zona s'ha cremat en barraques més d'un generador eòlic i ens ha generat incendis, i és que són energies renovables. Happy no, també generen incendis, sinó que li pregunten a Extremadura. 13 plantes fotovoltaiques porten ja cremades aquest estiu. O sigui que, vale? Si n'hi ha activitat en el territori n'hi ha un risc, i si no n'hi ha risc tens llamps. Més de la meitat dels incendis d'Aragó són llamps, i en València quasi el 30%. Vale? I la gestió prèvia d'aquesta causa té que posar el foc sobre la causa. O sigui, la causa, evidentment, és que minimitzar-la. I si fas bé les coses, se minimitza. Sempre tindràs un risc, però se minimitza. Inclús la situació que no és la que es va donar podria ser una causa, però si tu fas bé les coses, aquesta causa desapareix com a inici d'incendi.
Però, a veure, això jo crec que... Claro, jo estava dient preguntes concretes per a Mario. Si no n'hi ha, perquè és que després igual està en la taula redonda. ¿Se prevé dotación presupuestaria desde Consellería? Donación. Dotación, l'única dotació pressupostària en primeres que tenim de moment és el fons estratègic. Hi ha una dotació per a tots els municipis que tinguin pla local de prevenció. Que el pla local de prevenció ja obligava a ficar coses d'interfície, el que passa que no a aquest nivell. Però és el mateix, inclús n'hi ha ajuntaments que feren la seva cartografia d'interfície i el que han dit és, jo la tinc feta, se l'ha dit, vale, però aprovar-la per pleno, que és el que obliga la llei. L'aprovar per pleno, l'han entregat, l'han revisat, està correcta, avant. Perquè inclús ens diuen, home, ens esteu fent fer una cosa nova quan ja estava en el pla de prevenció. Tu la tenies feta, doncs extrau-la del pla de prevenció i entrega-nos-la, però l'ha d'aprovar el pleno. Per a complir en això. Té que veure, Mario? Sí, és això? Exclusivament? Sí. Vale. Si s'ha plantejat el tema de l'execució subsidiària, que el problema serà que moltes vegades l'execució subsidiària serà sobre terrenys diferents al propietari de la parcel·la. Algo d'això com se pot... A veure... On fica subsidiària? On fica subsidiària? Forçosa. La subsidiària és una modalitat d'execució... No, l'execució subsidiària és una modalitat de l'execució forçosa. Però també tens altres. Tu pots ficar una... ho diré, no és una taxa, li pots ficar altres tipus de sancions, li pots ficar una recurrent, una coercitiva, és que no m'eixia ara la paraula, estic dient una altra cosa. Per exemple, n'hi ha més modalitats de forçosa i després nosaltres l'hem deixat obert perquè al final, en funció del problema, has de donar-li una solució administrativa, no podem generalitzar, no podríem abarcar tots els casos en una norma. Per això se deixa de la possibilitat. Jo t'habilito Ajuntament perquè de forma forçosa, busca la fórmula, ho facis. També podria ser a través d'una empresa pròpia de l'Ajuntament, li ordena que execute, l'empresa pròpia de l'Ajuntament executa. O arriba un conveni de col·laboració en la Diputació o en un ente supermunicipal, una mancomunitat que ja et preveu aquest servei i a més de gestionar residus agrícoles i evitar les cremes, resulta que me fan aquests treballs i es incorporen a aquest procés de generar una energia, calderes... Ai, estic parlant ja de més. Per exemple. Enginy. Al final és qüestió d'enginy. És territori, és un recurs... Bueno... Ara tenim dos municipis que van a parlar del tema concretant un poc més i ja en la taula redonda acabem de... Ràpida. Perquè per a l'execució forçosa tu interpretes que, per exemple, el Consorci Provincial que ara fent funcions i tal, que va tindre sota el nostre paraigües a les brigades, a les antigues brigades de Diputació, tu interpretes que el punt 5 ens donaria un sòl legal per establir nosaltres una taxa? Jo entenc que vosaltres no. Vosaltres esteu prestant un servei als ajuntaments. És correcte? És diferent. Perquè ells no el presten directament. Bueno, en el cas del CIRA sí està en consorci. El presten a través vostre, però el servei és l'obligació és d'ells. Per tant, jo entenc que seria que l'Ajuntament reclama del consorci, que és el que presta el servei, que faça. Però seria l'Ajuntament el que habilitaria tot. I la tassa, vosaltres li podeu o bé cobrar a l'Ajuntament o bé ficar el nostre servei constatal i d'alguna manera canalitzar-lo per repercutir-ho al propietari. A propietaris privats. Però és que tu, a veure, com consorci fa intervenció d'una parcel·la quan no té la competència en tema d'urbanisme? És que jo això no el veig. Quan apareix de vegades notícies, mira, fa això d'interfície, no sé quina urbanització l'ha fet el consorci. Jo aplaudís, m'alegre, però qui l'ha ordenat això? L'Ajuntament. Bueno, i per què eixa? Quan l'obligació és del propietari, no és del consorci. O sigui, li estàs ficant diners públics per a solucionar un problema que el té el propietari. Això és el que estem dient abans. Però és que la taxa ha de ficar... Però la taxa està habilitat a... Se habilita l'Ajuntament a establir la taxa. La Diputació està superior. Ja te fica també la col·laboració entre municipis, relacions interadministracions. Per damunt de l'Ajuntament està la mancomunitat. Pot arribar a un acord. Nosaltres portem un any pegant-li voltes a això per a que precisament la gent que viu allí no tinga agravis comparatius i es vinga a nosaltres i diguem, bueno, esta gent, que no ho diuen, estan fent-lo per ahí de baix, per què tenim que pagar nosaltres? Claro. Però tenim esta llei. Clar, jo entenc que se podria habilitar, si n'hi ha una disponibilitat i a més està el recurs que se pot gastar, se podria acordar que per conveni o con la fórmula què, perquè això és qüestió de cada administració, la llei no marca, jo no vaig aclarar-me. Ara si em pregunten t'ho dic perquè ho fas en públic. I tu qui eres per cobrar una tassa? Quan ell diu que qui pot és l'Ajuntament.
tu, l'administració que representes, ¿vale? Objectivament, com a ciutadà, ja me poso el xaleco de Mario. Mario, el ciutadà que va per ahí circulant. Escolta, i això, per què s'ho fan i a mi no? Quan tu, perquè hi ha coses en què no estem acostumats. Si tu tens una casa en runes, en un poble, l'Ajuntament no va en una màquina al tiraterra, sinó te cita i te diu la seva casa està en runes. Mira el que fa perquè al final afectarà algú que passa pel carrer i t'insta. I si no te localitzen, és quan fa edicte, fa públic on siga perquè tot el món siga coneixedor i quan ja entén que administrativament està tot correcte, li ordena a la màquina ves i tira a terra. Però perquè n'hi ha un bien superior que proteger. En aquest cas, que un ciutadà no passi per ell i que un cudol, una pedra... Perquè si no te podries dir que estàs prevaricant. Si no, és que podries estar prevaricant. Per què li arregles a la casa i no se l'arregles a... Per què? Sí, no, sí. Vais allá, por favor, vais allá. Espero que te quedes y te vas a